Hola, jo sóc la Sònia, resident d'infermeria de Santa Margarida de Montbui. Acompanyeu-me, que coneixereu el CAP. El més interessant de venir a l'Anoia és la zona geogràfica que hi ha. Estàs a prop de Barcelona, estàs a prop de Lleida, estàs al costat de la 2. El centre Santa Margarida de Montbui porta 25 anys fent docència. Aquí oferim una docència que és multidisciplinar i compartida. Els residents, no només els de medicina, estan amb el metge, sinó que també intentem que aprenguin, no?, que es fa amb els altres estaments. Trobem treballadora social, trobem fisio, també es fa ecografies, cirurgia menor, dermatologia. Aquest centre tenim un plus, que són les jornades formatives. Un cop al mes tanquem totes les agendes i es fan formacions internes, i és una manera de fer cohesió també d'equip. Els companys de Santa Margarida de Montbui fem molta pinya, sempre estem allà intentant donar-nos recolzament moral, i això ens fa una família. Quan has de fer addoms, te n'adones que hi ha com mons paral·lels en els que pots aprendre tant de rural com d'una zona ja més de ciutat. Aquí a Montbui tenim un equip de comunitària que és superpotent. Aquest any justament ha guanyat un premi per la seva trajectòria. S'estan fent moltes activitats comunitàries, caminades, grups de benestar emocional. Estem al costat de la Neia Verda, es pot anar a caminar, pots fer socialització amb tota la gent d'aquí i, a més, hi ha pisos aquí al costat que seran més econòmics que en altres zones i pots anar a Igualada simplement creuant un pont. A 3 mesos d'acabar, si ara tornés a començar, tornaria a triar Montbui. Fins una altra!